Au, a dormir. Obro meló. Ja en la porta hauria d'haver anat en avió a buscar Dembélé després de saber que el jugador va patir molèsties després del partit de la selecció francesa contra Àustria a la Nations League? La meva resposta és sí, i no entenc com no ho va fer amb Dembélé i amb la resta de jugadors que sí que es van lesionar. A veure si prohibeixen d'una vegada aquesta merda de la Nations League, que solament serveix perquè no puguem veure el millor programa de la UNO, el show de Mapi. Què hagués passat si l'Ousmane hagués tornat lesionat? Doncs que els cors que el volen fora del Barça haguessin pogut utilitzar un dels seus arguments preferits. Vaja, ja torno a estar lesionat, vinga, fora! Està lesionat, vinga, foteu-lo fora, no? Pues no. Al partit contra el Mallorca, l'Ousmane no va desbordar com estem acostumats, però es va implicar i va córrer al màxim fent ajudes defensives i intentant passar pilotes a Lewandowski. Aquesta feina a l'ombra, aquests no la veuen. Això no ho veuen, no, això no. Qui va ser l'únic que va provocar perill a l'Inter-Barça? Ousmane Dembélé. Qui va fer l'únic xut del Barça a la segona part al partit contra el Celta? Qui? Qui ho va fer? Ousmane Dembélé. I recordo que l'Ousmane va entrar al camp al minut 63. I encara hi ha torrefaves que volen a l'Ousmane fora del Barça, eh? Atenció. Declaracions de l'Ousmane Dembélé al mitjà francès RMC Sport. Des de 2017 fins ara he perdut molt el temps. Si no fas el treball que et toca, tens molt risc de lesionar-te. Amb aquestes declaracions, l'Ousmane va ser molt honest, però crec que no les hauria d'haver fet, perquè de l'únic que han servit ha sigut perquè els corcs que el volen fora de la Barça les utilitzin en contra d'ell de primer moment. Ousmane, sisplau, la pròxima vegada que vulguis ser honest, no facis aquest tipus de declaracions públicament. Ja veus que estem envoltats de voltors que et volen fora del Barça. Els dembelistes no ho permetrem. Però, si us plau, no els hi facis passades de gol, Ousmane. No facis cas a aquests cara de sípia. A veure, el que no puc entendre al FIFA 2023 és que hagin tret aquestes dues targetes o cromos o el que sigui dels jugadors i que Dembélé tingui un 83 i Hazard, tingui un 84. Dembélé té 93 de pat, 77 de shot, 79 de pas, 87 de dri, 36 de def i 56 de fi. I l'altre té 83 de pat, 87 de, igual que Dembélé, va home. De def, 35, un menys. Però si Dembélé defensa molt millor. I de fi, 63, té més físic Hazard que Dembélé. Però qui ha fet el FIFA 23 aquest any? Florentino Pérez, què és això? Dembélé, què? T'has de queixar, tio. 83 i Hazard 84. Oh, vinga, anem a cagar la via, home. Crec que ja ha arribat el moment de deixar de fer duels d'outfits i centrar-nos en la qüestió important. Xavi, jo estic a tota bufa amb tu, però, sisplau, és hora de canviar els pantalons. Aquests pantalons blancs que portes ja comencen a groguejar. Has de començar a renovar aquest vestuari. Xavi, no pot ser que tots els partits vagis vestit igual. L'única variació que he vist que has fet ha sigut que has canviat el jersei de màniga llarga negra a samarreta de màniga curta negra. Necessites un estilista i des d'aquí demano al president Jan Laporta que el contracti un personal shopper exclusivament per tu, Xavi. Necessitem més color, més dinamisme. Traje chaqueta, samarretes de Hawaii. Xavi. En aquesta ocasió vam fer la següent enquesta a Twitter. Penseu que Dembélé hagués sigut infidel a Tamara Falcó? Veia els resultats. No, impossible, un 20%. Sí, sens dubte, 30%. I Tamara l'hagués refusat amb un 50%. Dels vots, dels 10 vots, ja veieu que va ser una gran enquesta. En aquest cas, jo també estic amb els companys que van votar Tamara l'hagués refusat, principalment perquè Dembélé és musulmà. Tamara no, amb un musulmà no, és infidel, no pot haver-hi. És impossible. Avui tenim amb nosaltres el gran actor Sergi López. Sergi, què et sembla l'Ousmane Dembélé? Llavors trobar-me amb gent així
és molt difícil trobar avui en dia gent que s'atreveix a qüestionar-ho tot, a posar-ho tot en dubte, a crear un caos general i esperar que dins del caos apareixin miracles, coses inesperades, coses que ens desborden, i això, i bueno, acostar-me amb un paio que, això, que té la sort de fer ben bé el que li dona la gana, saps? Que avui en dia costa molt, fa tanta por i han d'haver resultats i coses, i ell està, doncs està en un altre planeta, i això és d'agrair. Moltes gràcies, Sergi, i molta sort amb tots els teus projectes. I ara és el moment de la secció Piulades i Carn d'Olla. És la secció on em barallo amb persones que són totalment antidambalistes a Twitter. Anem a veure la primera d'aquestes batalles. La primera, Carn d'Olla. Dembélé no pot perdre aquesta última pilota a l'últim minut de partit. Tenia tota la banda esquerra lliure i segueix jugant per la dreta. Quina llàstima de jugador. No té cervell per jugar. I tu sí que tens cervell per opinar caratullades, oi, Sergi? Lewandowski, Messi i Ansu Fati. Això seria la hòstia. Ei, que a mi el Dembélé m'agrada, però sempre que sigui constant. És a dir, que Dembélé no t'agrada. Demanar-li a Dembélé que sigui constant és com demanar-li a Pere Aragonès que sigui indepe. Dembélé no pren cap bona decisió, si no sap quina és la seva cama bona, si és que en té alguna. Una de les millors decisions que ha pres Dembélé és no fer cas de piulades com la teva. El partit de Dembélé és nefast. I sí, la culpa és de Xavi. A sobre posa Rafinha a l'esquerra, que és limitar-lo. El teu tuit sí que demostra que ets prou limitat per opinar de futbol. I menys de Dembélé. Dembélé és insuportable. No puc més, que el venguin ja. Doncs, xato, que sàpigues que el club el vol renovar a llarg termini, així que tenim Dembélé per estona! A disfrutar-lo, xaval!